On és Satan en l'Antic Testament? T'ho has preguntat alguna vegada? Perquè la veritat és que hi ha molt poques referències sobre ell. Satanàs ve del substantiu comú hebreu Satan, que significa adversari. Segons els filisteus, David podria convertir-se en un Satan o adversari per als filisteus. Primera de Samuel 29:4. Adàs, l'edomita, era un Satan o adversari de Salomó, a Primera de Reis 11:14. I l'exemple més fascinant és a un àngel de Jahvé, se l'esmenta com el Satan adversari en el camí emprès per Balaam. El nom propi Satanàs, com a adversari de Déu, no apareix en el Pentateuc cap vegada. En lloc dels primers cinc llibres, Déu esmenta a Satanàs ni l'acusa d'algun dels mals que estava patint el seu poble. En tot l'Antic Testament només apareix en tres ocasions. En el relat de Job, com a causant dels desastres de Job, en el llibre de Cròniques, com a autor moral dels cens que va fer David, i en el llibre de Zacaries, quan Satanàs acusava el suprem sacerdot Josué. Però per què omet Déu tota referència a l'àngel caigut que havia arribat a ser l'enemic del cel i de la terra? A què es deu, això? Vegem. Els jueus havien sortit d'Egipte, oi? I en el panteó egipci abundaven els déus, tant bons com dolents. De fet, l'adoració politeista incluïa adorar tant els déus bons com els dolents, més encara els dolents, per mantenir-los contents i que no manessin cap desastre. A la cosmovisió politeista, les coses bones venien dels déus bons i les coses dolentes venien dels déus dolents. Bé, doncs, en lloc d'esmentar Satanàs per nom i arriscar-se a que l'adorin com el déu del mal, cosa que feien els egipcis, els hitites i totes les nacions cananees, el Senyor va escollir de manera deliberada assumir la responsabilitat plena de tot el desordre que hi havia causat el pecat. Així evitava que el poble d'Israel caigués en dualisme o politeisme. Per això, en l'Antic Testament, Déu prohibeix l'adoració d'altres déus, però no nega la seva existència. El primer manament diu a Èxodo 20:3, «No tindràs altres déus davant meu». Déu no nega l'existència d'altres déus. Simplement demana a Israel una adoració exclusiva. La gran temptació dels jueus, fins després de la captivitat babilònica, han estat els déus dels pobles que els envoltaven, sobretot els déus dolents. Fins i tot van arribar a adorar la serp de bronzo, que era només una metàfora a través de la qual Déu volia transmetre'ls una lliçó de salvació. Per què? Perquè a Egipte, la serp era un símbol d'una deïtat que era bona i dolenta al mateix temps. El concepte cultural i teològic d'aquell temps era que cada poble tenia el seu déu, lligat al seu territori. Baal, Asera, Camós, Dagon, etc. eren déus violents dels cananeus que convivien amb el poble d'Israel. Per això, quan la seva confiança en Déu disminuïa, començaven a adorar també a aquests déus per por al càstig. Altres passatges bíblics ridiculitzen l'adoració a altres déus i als ídols, però tampoc neguen la seva existència. Per exemple, en la gran confrontació d'Elies amb els profetes de Baal, el profeta no nega l'existència de Baal, només la ridiculitza. Al llarg de la revelació progressiva, observem com Déu apel·la al sentit comú del seu poble i els acosta a la veritat sobre aquests déus. A Isaïes 44, del 9 al 10, diu: «Els fabricants d'ídols no valen res, com tampoc valen res els ídols que ells tant volen. Els que adoren els ídols són uns cecs i estúpids. El que fon el metall per fer una estàtua i adorar-la com un déu, perd el temps». En els primers dos capítols del llibre de Job, observem que tots els personatges creien que Déu era l'autor de les dificultats de Job. Cap dels personatges esmenten a Satan.
però a través del llibre, Déu intenta transmetre la idea del gran conflicte entre el bé i el mal, i que l'autor de totes aquelles desgràcies era Satanàs. En Zacaries 3, de l'1 al 2, la revelació augmenta i deixa clar que Javé és el que ens defensa, es preocupa per nosaltres, mentre Satan és el que ens acusa i ens és contrari. No hi ha cap relació de complicitat entre Déu i Satanàs. Javé reprèn a Satan i restaura el seu poble. L'escriptor del llibre de Cròniques, l'últim llibre escrit de l'Antic Testament, esmenta que el veritable autor moral del cens va ser Satanàs. Primera de Cròniques 21:1 diu: «Llavors Satanàs es va aixecar contra Israel i va incitar David a fer un cens d'Israel». Satanàs actua en contra de la voluntat de Déu. La temptació cap al politeisme o dualisme havia desaparegut. La perspectiva del conflicte entre el bé i el mal era més completa. Per això, la comprensió era més clara sobre qui era el veritable autor moral del mal. Les altres referències a Satan que es troben en Gènesis 3, Isaïes 14 i Ezequiel 28 les apliquem a Satanàs gràcies a la llum molt més completa que trobem al Nou Testament, sobretot en el llibre d'Apocalipsi. L'Església cristiana primitiva comença a aplicar aquestes profecies a Satanàs a partir del segle III. Potser el text bíblic que més llum revela sobre aquest tema i que ens ajuda a entendre el concepte del gran conflicte entre el bé i el mal en l'Antic Testament és el Salm 82. Elohim presideix la reunió dels déus. Elohim diu, i enmig d'ells emet la seva sentència. Fins quan han de dictar decisions injustes que afavoreixen els malvats? Facin justícia al pobre i a l'orfe. Defensin els drets dels oprimits i dels desposseïts. Rescatin el pobre i l'indefens. Lliurin-los de les urpes dels malvats. Però aquests opressors no saben res. Són tan ignorants. Caminen errants en la foscor mentre el món sencer s'estremeix fins als fonaments. Jo dic, vosaltres sou déus. Sou tots fills de l'Altíssim. Però morireu com a simples mortals i caureu com qualsevol altre governant. I ara, el verset 8. Aixeca't, O Elohim, i jutja la terra, perquè totes les nacions et pertanyen. Trobem aquí algunes idees molt avançades. Elohim és el veritable jutge suprem. I hi ha una classe d'éssers celestials que pretenen ser déus, i Elohim jutjarà a tots els éssers celestials, a aquests déus que es van tornar corruptes i malvats. El Déu d'Israel és el Déu de tota la terra, de totes les nacions. Aquest salm és la millor demostració sobre com es revela progressivament el concepte del gran conflicte entre el bé i el mal al llarg de l'Antic Testament. Només en el Nou Testament, gràcies a la revelació progressiva de Déu, descobrim que Satanàs, un ésser celestial, es va convertir en l'arxienemic de Déu, en el cap dels dimonis i autor de la maldat. L'apòstol Pau també fa una interessant connexió entre aquests éssers celestials, o déus, i els ídols. En la primera dels Corintis 10, 19, diu: «El que els gentils sacrifiquen als ídols, en realitat ho sacrifiquen als dimonis, i no a Déu, i no vull que vosaltres tingueu comunió amb els dimonis». El clímax de la revelació del gran conflicte entre el bé i el mal el trobem a Apocalipsis 12, del 7 al 12. Diu el text bíblic: «Després hi va haver una gran batalla al cel. Miquel i els seus àngels lluitaven contra el drac, i lluitaven el drac i els seus àngels, però no van guanyar, ni van tenir ja més lloc per ells al cel. I va ser llançat el gran drac, la serp antiga, que es diu Diable i Satanàs, el que enganya el món sencer, va ser llançat a la terra, i els seus àngels van ser llançats amb ell. I vaig sentir una veu forta al cel que deia: ara ha vingut la salvació, el poder i el reina del nostre Déu, i l'autoritat del seu Crist,
perquè ha estat llançat fora l'acusador dels nostres germans, el que els acusava davant el nostre Déu dia i nit. I ells l'han vençut per mitjà de la sang de l'anyell i de la paraula del seu testimoni, i van menysprear les seves vides fins a la mort. Per la qual cosa, alegreu-vos, cel, i tots els que habiteu. Potser et preguntis, per què va prendre tant de temps el poble d'Israel conèixer la veritat sobre Satan? Perquè Déu no els va revelar tot clarament des del principi. Pensa que Déu va haver de revelar-se en un ambient intoxicat de politeisme. Per evitar mals majors com, per exemple, que acabessin adorant directament a Satanàs, va preferir assumir ell la responsabilitat mentre es transmetia progressivament la llum del coneixement que penetrava a través dels prejudicis culturals i socials. La revelació és progressiva i està feta a la mida de la nostra capacitat. Déu, com a pare, condueix els seus fills al coneixement de la veritat, però ho fa a poc a poc, adequant-se a la seva cultura, al seu coneixement intel·lectual. Va revelant-se a mida que pot anar sent acceptat, perquè ell només desitja el millor per als seus fills, i per a tu, també.